Hola, soc en Josep Ferreny i aquest videotutorial pretén explicar-vos el procés d'enregistrament de la plataforma Edpuzzle, la qual aniré penjant els diferents vídeos de les diferents unitats didàctiques de la matèria de formació i orientació laboral, concretament unitat formativa 1, incorporació al món del treball. Bé, el procés d'enregistrament, en primer lloc heu d'enregistrar-vos a través d'aquesta funció, aquest botonet de color blau que teniu aquí. Us heu de registrar dintre del rol d'estudiant. Aquí teniu la primera quadre que us surt, us dona l'opció d'enregistrar-vos de forma automàtica. Si disposeu d'un compte de Gmail, simplement clicant aquesta opció, automàticament i donant permís al programa, el permís, doncs, us enregistren automàticament a la contrasenya que tingueu al vostre Gmail. Si no és així, podem optar per la forma manual. Bé, aquí tenim 4 camps a emplenar, obligatoris. Primer posem el nostre nom, el nom que ens identificarà com a usuari. En aquest cas podem posar el nom anem a inventar-nos un nom, Josep Ferrer Vila, posem el cas. Jo tornaria a repetir el mateix, Josep Ferrer Vila com nom d'usuari, un password senzill, farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, posem el cas, no? Aquesta opció és opcional, és a dir, podeu posar el vostre compte de correu, perquè si us oblideu el nom d'usuari i la contrasenya que pot passar, doncs la podeu recuperar. Llavors, jo no la posaré, signeu i automàticament apareix al marge dret de la plataforma el vostre nom d'usuari. Podeu posar, Josep Vila, d'acord? Com accedim a la classe? Aquí sempre heu d'accedir a la classe virtual i us demanarà sempre un codi. Aquest codi el podeu trobar si entreu a la plataforma de Moodle, on teniu tot el material penjat. Us en recordeu que dintre de l'apartat recursos del curs podeu trobar un tutorial que explica de forma detallada tots aquests passos que estem veient aquí. Aneu seguint el tutorial, ara estaríeu a aquest punt en el que ens demanen el codi. Agafeu aquest codi d'aquí, el copieu, Ctrl+C, Ctrl+V i ja teniu el codi. I entreu a la classe. Llavors us dona accés als 2 primers vídeos que treballarem, de la unitat didàctica 1, trajectòria professional. La primera part, he de començar per aquest primer i aquest segon. D'acord? Llavors, és important, un cop entrat aquest codi, sempre és el que necessitarem durant tot el curs, per la qual cosa quedarà memoritzat i possiblement quan torneu a entrar amb l'aplicació Edpuzzle ja entreu directament a aquesta classe. Jo aniré posant els vídeos i traient els vídeos segons el seguiment del curs. Què hem de fer per accedir al vídeo? Tan senzill com clicar a l'Start i ja comença a aparèixer el vídeo. Llavors aturarem, ara s'iniciarà el vídeo, cliquem play i apareix. Vaig aturar-lo perquè si no s'acopla la música inicial. Bé, a mesura que aneu visualitzant el vídeo no podeu tirar cap enrere, us obliga a visualitzar del principi fins al final. Quan arribeu a aquest icono d'aquí, automàticament a aquesta part lateral dreta es desplegarà una pregunta oberta o tancada en diferents opcions que sempre heu de contestar i, contestada, clicar a continuar per seguir el vídeo. En el cas que no podeu finalitzar el vídeo, cap problema, el deixeu al punt que el deixeu, tireu cap enrere i podreu veure el seguiment del vídeo. Podeu continuar en qualsevol moment i aquí, per exemple, podeu veure la vostra progressió. Aquí teniu les preguntes que se'ls formularà amb el vídeo, la qual no heu contestat, quan contesteu apareixeran a la part de sota, i si són preguntes obertes haureu d'esperar que jo les corregeixi. Si són preguntes tancades us donarà l'opció si heu contestat bé o malament. Aquí podeu controlar si heu completat tot el vídeo, si heu fet totes les preguntes i si les heu contestat correctament. D'acord? Bé, en el cas de... Llavors, quan sortiu d'aquesta aplicació, us heu de recordar, ara sortiu de l'aplicació,
Doncs heu d'entrar a l'opció Login, en el qual entreu com a estudiant i us demana el nom d'usuari i la contrasenya que hem fet. Posem el nom d'usuari que hem fet anteriorment, Josep Ferrer Vila. La contrasenya era 1, 2, 3, 4, 5, 6, posem el cas, login, veieu, i ja torneu a accedir-hi. Per tant, recordeu aquest procés. Primer us heu d'enregistrar i un cop sortiu del compte heu d'entrar a través del login. Com a estudiant, poseu el vostre nom d'usuari i la vostra contrasenya. Confio que us hagi anat bé i això us hagi facilitat el procés de registre.